Benvinguts i benvingudes a una nova càpsula preuniversitària de Preparats Llestos Universitats. Avui us volem parlar d'un tema sobre la selectivitat. I és que des que no es pot escollir l'assignatura d'Història de la Filosofia a les PAU, l'alumnat de Catalunya té com a assignatura obligatòria de la fase general l'examen d'Història. Sí, Història a seques. Alguns i algunes de vosaltres us fa una por immensa perquè penseu que no sereu capaços de recordar tants noms, llocs i dates del nostre passat. Avui desgranarem aquest examen d'Història perquè sapigueu com estudiar i per treure bona nota. El primer consell que et podem donar és que triïs l'opció d'examen que més t'afavoreixi. És a dir, a l'examen d'Història de la CL trobaràs dues opcions, opció A, opció B. Per tant, compara les dues opcions, mira quina t'afavoreix més, amb quina de les dues opcions pots contestar més preguntes i desenvolupar-les millor. Assegura't d'estudiar tot el temari, perquè, per exemple, a qualsevol de les dues opcions de l'examen et trobaràs una pregunta referent a un tema anterior a l'any 1936, és a dir, una pregunta sobre la restauració, el catalanisme polític o la Segona República, i una altra pregunta sobre un tema posterior al 36, és a dir, sobre la Guerra Civil, el franquisme o la transició i la democràcia. Per tant, estudieu tot perquè tot és important. I el que no pots fer és dir, doncs mira, tinc tants temes per estudiar i tantes pàgines d'història de punts que hauré de descartar un dels temes, o sigui, doncs aquest, fora. No, perquè aniràs a l'examen i aquest tema serà el que sortirà i ho saps. Llegeix bé. I això sembla molt obvi, però no saps quantes persones fan cada any la selectivitat i llegeixen malament les preguntes i llavors donen respostes errònies a aquestes preguntes. Així que llegeix bé l'enunciat per fer una bona resposta al que t'estan preguntant. Pensa abans d'escriure. És a dir, quan et trobis davant d'una pregunta, apunta't amb llapis els temes o els conceptes que vols tocar en aquella resposta. Llavors, ordena-les i ja podràs començar a escriure sense perdre el fil o sense ocupar més espai del que hauries ocupar. És superimportant tenir comprensió lectora i també saber reflexionar sobre el que et posin a l'examen. Per exemple, hi ha una de les preguntes que consta d'un text i una altra on t'hi posen una imatge, un mapa, una sèrie de dades. Llavors el que et recomanem és que intentis preguntar-te el perquè de les coses per poder reflexionar una mica sobre el que va passar en el passat. I també, quan estiguis passant els apunts a net o el que sigui, adjuntar-hi imatges, també gràfics, mapes, perquè així quan arribis a aquesta pregunta sabràs relacionar idees i et serà molt més fàcil desenvolupar-te. Dona molta importància a les teves explicacions. És a dir, si escrius amb claredat i de forma breu, és a dir, només explicant allò que vols explicar, tindràs una millor puntuació. Vomitar tot el que saps, encara que no respongui el que t'estan demanant, a la CL no et servirà. No subestimis la teva capacitat ni la teva intuïció. Valorarà moltíssim que sàpigues relacionar amb algun altre concepte que no estigui implícit en aquella imatge o en aquell mapa o el que sigui. Per tant, si et ve a la ment, fes-ho servir. També pots ajudar-te de recursos per estudiar. És a dir, per exemple, si et fa pesat estudiar tants noms, llocs i dates, et recomanem fer un eix cronològic, tant pots fer-ho a la teva llibreta o a l'ordinador com fer-lo en format gegant, enganxant un munt de cartolines una darrere l'altra, i així pots enganxar-hi fotos, fer tot l'eix molt més gros, pots penjar-te a l'habitació i així pots estudiar durant tots aquests mesos que queden per la CL. I el que també pots fer és ajudar-te de recursos audiovisuals, com per exemple mirant documentals o pel·lícules relacionades amb els temes que tocaràs a l'examen d'Història de la CL. Per exemple, per al tema del franquisme et pot anar molt bé la pel·li de Salvador Puig Antich i també pel tema de la Guerra Civil t'aniria bé mirar la tele i Pa Negre, entre moltes altres pel·lícules. I l'últim consell, que és un consellasso, és que estudiïs amb els exàmens de la CL d'anys anteriors. I sempre ho diem i ens fem superpesats i pesades quan ho diem als vídeos de Preparats, però és que és molt important. I el que pots fer és entrar a preparats.cat al nostre web, descarregar-te tots els exàmens dels anys anteriors amb la resposta, si vols, i començar a partir d'aquí. Per últim, un consell que no es refereix només a l'examen de Història de la Selectivitat. Recorda que es dona molta importància a que sàpigues explicar-te bé, a que si pots facis servir vocabulari específic, que no facis faltes d'ortografia, molt important, que a sobre baixen nota, i també que facis bona lletra. Per tant, tingueu molt clar i molt present quan facis l'examen. Doncs això és tot dels nostres consells per com estudiar per l'examen d'Història de la Selectivitat. Esperem que tinguis moltíssima sort amb aquest examen obligatori d'aquest curs, de la fase general de la CL. I res, ens veiem al proper vídeo de les càpsules preuniversitàries. Si t'ha agradat aquest vídeo, dona-li un like i també subscriu-te si encara no ho has fet. Fins aviat!